començar ens hauríem de preguntar què són les STEAM? Doncs bé, les STEAM són unes metodologies educatives actives i multidisciplinàries. Aquestes intenten fusionar els currículums de tot allò que podem considerar com a ciència, per això la S de Science, com serien assignatures de biologia, de geologia, de física, química. També aglutina tot allò que podem considerar com a enginyeria, per això la E. L'assignatura més representativa seria la tecnologia. També aglutina l'art. Les assignatures més representatives d'aquesta A d'art serien visual i plàstica, dibuix, música, educació física, etc. Petit incís, totes les matèries han de despertar la creativitat, no només la A d'art. També aglutina les matemàtiques, per això la M, i és aquí on entra l'estadística com una eina fonamental per les STEAM. Tots aquests sabers i totes aquestes assignatures han d'utilitzar la tecnologia, per això la T, com una eina facilitadora. Quan parlem de tecnologia, ens parlem de tecnologia clàssica, com podria ser una brúixola, un pèndol o inclús una pissarra i un guix, o també les noves tecnologies, que ja no són tan noves, com seria la impressora 3D, la realitat augmentada o qualsevol aplicació utilitzada amb una tauleta o amb un ordinador. I bé, les STEAM com entren en aquest projecte? La pedagogia ha demostrat que l'aprenentatge queda més consolidat, que és el que ens importa també als docents, si l'aprenentatge està contextualitzat en un entorn i en un interès proper a l'estudiant. I bé, com ho fem això? Doncs quina millor forma de fer-ho que els projectes, una metodologia que ha estat emprada des de fa molt temps i que s'ha demostrat que funciona. Però clar, els projectes, tots sabem que aporten moltes dades. També hi ha moltes mesures o cerques i un gruix quasi infinit d'informació. Així doncs, com podem gestionar tota aquesta amalgama de contingut? La resposta és molt fàcil. L'estadística ens ajuda i ens ofereix uns càlculs, uns gràfics i uns valors que el que fan és resumir i simplificar totes aquestes informacions extretes amb un interès de l'alumnat. Els projectes d'estadística el que volen és individualitzar l'aprenentatge a l'alumnat preguntant-li: quines curiositats tens? Quines preguntes et formules? Òbviament, el docent els ha de guiar perquè aquestes preguntes, les respostes a aquestes dues preguntes, tinguin una visió científica i que per tant es puguin extreure dades i es puguin ser estudiades amb l'estadística. Aquesta individualització la canalitzem generant un projecte transversal en tots els sabers del currículum i el ser d'una inquietud de l'alumne és significatiu i proper. Aquest procés educatiu, per tant, es basa en un aprenentatge STEAM i que està molt seqüenciat. Quins són els passos que hem de seguir? El primer és buscar aquesta inquietud que té l'alumne, formulant-li les preguntes que ja hem dit abans. I, per tant, l'alumnat trobarà els objectius i les seves possibles hipòtesis. Un cop tenim aquests objectius i aquestes hipòtesis, cal que l'alumnat cerqui o creï les seves dades. Si les cerca, els hem d'ensenyar a trobar-les en llocs oficials i fiables. I si les genera, haurem d'utilitzar el mètode científic i, per tant, tindrem un projecte més empirista. Un cop tenim les dades, cal utilitzar l'estadística i ella ens ajudarà a simplificar, ordenar i expressar totes aquelles dades que havíem tret. I finalment, un cop fet aquest pas, gràcies també a l'estadística podrem extreure conclusions dels nostres objectius i, per tant, respondre si les hipòtesis prèvies eren certes o no. Com veus, l'estadística és un bon llenguatge STEAM. T'animes a utilitzar-la?